El protagonista és en Max Picard, un nen, de fet un preadolescent, que un dia va al Museu de la Ciència amb el seu pare i, com d'altres vegades, se senta davant del pèndol de Foucault i veu que tothom al·lucina amb el moviment d'aquella màquina i ell es pregunta quina relació hi ha entre aquell pèndol i el fet de que sigui la demostració que la Terra gira sobre si mateixa. I a partir d'aquí comença tota una aventura intel·lectual. Jo, de fet, crec que la pràctica de la ciència és una cosa apassionant i el que buscava, el que busco amb aquest llibre, és que el lector es posi en la pell del científic i experimenti les mateixes emocions que experimentem els científics quan fem experiments, perquè la ciència no és en absolut una activitat àrida, és una cosa divertidíssima que pot omplir la nostra vida. I l'objectiu també és que el lector, un cop hagi acabat de llegir el llibre, sigui capaç de construir a casa seva el seu propi pèndol de Foucault, que de fet és la primera aventura d'en Max Picard.